dret del treball, dret a una corresponsabilitat efectiva i paritària, drets sexuals i reproductius, dret a la igualtat de la presa de decisions, dret a la salut, dret a una societat lliure de violències masclistes. Hem d'aprofitar aquesta crisi per consolidar una transformació social de base feminista, que ens tronqui d'un cop definitiu els fonaments d'aquesta societat masclista i androcèntrica, en el qual els homes encara no han après a renunciar als seus privilegis, perquè les seves companyes puguem viure amb les mateixes condicions i oportunitats que ells. Les causes de la desigualtat de gènere són les actituds i conductes encara majoritàries dels homes, abusives i aprofitades, que no respecten el dret de les dones a una societat justa, en igualtat d'oportunitats, corresponsable i lliure de violències masclistes. Com deia Maria Mercè Marçal, dins la pell de l'onada salada, serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada, juntes farem la nostra nit. Serem milions i milers de milions. I vosaltres, els homes, ja feu tard, molt tard. Ha arribat l'hora que us apunteu massivament en la lluita per una societat justa, on totes les dones de la nostra diversitat tinguem els mateixos drets i oportunitats que teníeu vosaltres des del moment de néixer.